Bona nit. Doncs bé, pensàvem que seria una mica més lleuger el ple, però finalment ha agafat volada. Com passa d'altres vegades, ens fiquem a parlar de coses no de l'humà o de divino i acabem debatint. En aquest cas hi havia una moció sobre la violència masclista de gènere. Es tractava de donar suport al pacte d'estat, no sé per què s'han involucrat d'altres aspectes. Nosaltres, en aquest sentit, no podíem fer una altra cosa que donar suport a una moció que dia que s'avalés una vegada més el pacte d'estat que hi ha al respecte. Ho diu la seva paraula, i per aquell que no ho sàpiga, un pacte d'estat és aquell en què totes les forces polítiques han pactat que, independentment del qui estigui governant, doncs la política en relació amb un tema ha de continuar una línia. Les grans línies en aquest sentit, les pensions, la violència de gènere, ens demanen que li donem suport, evident. Hi ha hagut d'altres manifestacions al respecte, però em sembla que eren totalment transversals i fora de lloc. En clau municipal tenim un nou jutge de pau, almenys així esperem que es nomeni. És encara, a hores d'ara, la jutge substituta, la jutge Núria Mercader, i finalment, per consens de tots els grups polítics, o de quasi bé tots els grups polítics, l'única que ha estat proposada ha estat ella. Bé, encoratjar-la, felicitar-la per la tasca feta fins ara i encoratjar-la en aquesta nova tasca que li toca. A nivell d'ordenances municipals hem tret endavant el reglament regulador de mercats i fires ambulants i el reglament regulador de la llar d'infants municipal, dels petitons. També hem tret endavant les condicions, unes noves condicions o alguns aspectes respecte de les condicions laborals de la policia local i hem ratificat el conveni Corner, aquest famós conveni Corner que cada any apareix per aquestes dates, que és la nostra participació a través de la Diputació de Tarragona a les diferents fires que hi ha, o almenys a les diferents fires que la Diputació ens dona l'oportunitat de comparèixer a través de la seva presència i ubicant-nos a través del seu paraigües, com pràcticament el 99% dels municipis de la província que no podem comparèixer per nosaltres sols en fires d'aquestes condicions. Darrerament, la fira que hi va haver era la famosa Fitur a Madrid, vam estar compareguts, vam portar la tasca allà de promoció que vam creure adient, que vam poder, i n'hi haurà més. Ara estem intentant atraure el turisme francès perquè creiem, els estudis així ens ho indiquen, que és un dels nostres objectius. Bé, també hem tret endavant un tema polèmic que és la zona esportiva. La zona esportiva és una zona que aquests darrers anys ha estat mancada d'un sistema clar de gestió. Hi havia un senyor, el senyor Bisbal, que va fer una bona tasca allà, ho va estar mantenint i portant el bar i portant les instal·lacions durant un munt d'anys. A la que aquest senyor es va jubilar, certament no m'ha acabat de donar amb la fórmula per poder gestionar aquest espai públic amb les condicions òptimes que a tots ens agradaria. La darrera era una licitació oberta per a aquells professionals, no només d'hostaleria, perquè aquí hi ha molta gent que es pensa que es tracta de portar el bar de les piscines i no, ben bé no és això. A part d'un establiment d'hostaleria, allà s'ha de fer uns manteniments, s'ha de tenir uns coneixements tècnics i a més es vol portar a terme una activitat de promoció del que és la zona esportiva. És ben sabut que hem fet importants inversions, vam fer noves pistes de pàdel, ara s'estan canviant els vestuaris, s'estan possibilitant accessos a la piscina per a aquelles persones que no tenen la capacitat ambulatòria completa, per persones amb discapacitats que puguin accedir a les instal·lacions municipals i sobretot a la piscina. No hem tingut la resposta que esperàvem, una vegada més ha quedat desert, doncs ara hem de buscar una fórmula alternativa perquè allò pugui tirar endavant. Suposo que haurem de posar gent a través de l'Ajuntament a fer aquestes tasques. Res més, els altres punts eren contestar, donar compte dels decrets i l'habitual dels plens. Satisfets? Ja t'ho dic, una miqueta llarg. Gràcies.